d'aquests dos elements, el de la distribució de mercaderies, com hi arriben i com surten, i amb quin suport tècnic i vehicular, i la gestió de residus. La gestió de residus jo crec que és fonamental en aquest terreny. Per tant, també l'Ajuntament ha d'assumir la seva part de facilitar, des del punt de vista d'espais, des del punt de vista de característiques de la recollida, des del punt de vista també d'esforç pròpia per mantenir l'espai públic en les degudes condicions de neteja i de qualitat, no? Això és una mica una cadena, eh? Com més fem des de l'administració, més natural serà i més legítim de demanar i esperar que també l'activitat econòmica sigui un factor afegit positiu, des d'aquest punt de vista de la neteja, de la gestió dels residus, i per tant que més influï també en el capteniment de la ciutadania en aquest terreny, eh?